Parlar del dret a manifestar-nos. Correcte, com hem demostrat només començar. Aixecant la mà. Sí. El tenim, el dret a manifestar-nos. Al principi la pandèmia no ens l'ha tocat. En teoria no ens ha tocat cap dret, la pandèmia, no? O sigui, en teoria no... No, ens ha afegit unes obligacions, unes restriccions, no? Sí. Bueno, aquests dies que s'acosta l'11 de setembre, hem vist que el govern ha dit que suspèn els actes institucionals, que el metge del govern, l'Argimon, ens desrecomana que anem a concentracions i a manifestacions. Aquest és un debat que hi ha hagut arreu del món els darrers mesos. El lloc on s'ha produït d'una manera més especial és als Estats Units, perquè hi ha hagut totes aquestes manifestacions. Milions de persones a centenars de ciutats dels Estats Units s'han manifestat per l'assassinat de negres a mans de la policia, diguem-ne. I aleshores allà hi va haver un debat molt important d'epidemiòlegs, especialistes en salut pública, dient és perillós que fem aquestes concentracions perquè això pot, diguem-ne, estendre els contagis i, de fet, el debat es va fer explícit, de gent dient no, encara que s'estenguin els contagis, és una qüestió de vida o mort pels afroamericans i, per tant, val la pena manifestar-se, o fins i tot gent dient la llibertat d'expressió és més important que la vida. Clar. Què ha passat? Sobretot en aquests termes que sempre que un es manifesta, que està desafiant un sistema, al final el que vol és provocar aquesta desobediència, és a dir, que sigui visible la desobediència. Correcte. I després és un càlcul que s'ha fet explícit allà, de dir que és més important. És un dilema que es plantejava com, diguem-ne, la llibertat d'expressió versus la vida, que és un dilema important a la vida d'una persona. Però què ha passat? Que han passat les manifestacions aquestes, evidentment els americans han fet tota mena d'estudis i ha resultat que el dilema no era tal, perquè no s'ha produït l'increment de contagis malgrat que hi ha hagut milions de persones manifestant-se a les ciutats. Hi ha tot d'estudis, epidemiòlegs que han sortit als mitjans de comunicació, especialistes en salut pública. Què ha passat? El que ha passat, per una banda, és molt important perquè s'ha no diria demostrat, però diguem-ne, s'ha avançat en la hipòtesi que és molt difícil contagiar-se a l'aire lliure, les manifestacions la gent s'està movent, hi ha sol, la gent ha mantingut una certa distància, molta gent amb mascareta, i aleshores, diguem-ne, s'afiança la idea que és molt difícil contagiar-se així, en canvi sí que és fàcil contagiar-se en llocs tancats, llocs de feina, transport públic, especialment en llocs tipus escorxadors... Estàs quiet en un lloc durant 20 minuts amb una persona, per exemple, sense distància. Una barbacoa en la que estàs parlant molta estona amb algú... Quan relaxes. Correcte. I després hi ha un estudi bastant interessant d'un grup d'economistes molt important d'allà que han estudiat 315 ciutats on hi ha hagut manifestacions, 5 setmanes després de les manifestacions, i han trobat que no només no hi ha hagut un increment, sinó que hi ha hagut una disminució, sobretot quan es controlava per coses com obertura de bars, restaurants i aquestes coses, i la raó que ells donen, que és bastant divertida, és que com que la majoria de la gent no s'ha manifestat, havent-hi manifestacions s'han quedat a casa. És a dir, la majoria silenciosa, per dir-ho així, s'ha quedat més a casa que no s'hagués quedat. Si haguéssim pogut sortir amb normalitat, hi hagués hagut molta més gent. Hi hauria hagut més gent. I aleshores, aquest és el... Això què vol dir? Que en realitat, si féssim una manifestació mantenint una certa prudència contra, posem, la pila de gent que hi ha en un tren de Rodalies, estaríem apostant per la salut 2 vegades, perquè, diguem-ne, no hi ha evidència que la manifestació ens contagi i, en canvi, sí que hi ha evidència que a l'interior del transport públic, com van les Rodalies, doncs sí que hi ha contagi. O com deia l'Elisenda Pelosia, que anar a la platja és gairebé més perillós que això. Però bueno. Clar, però aleshores el que passarà divendres és una mena de pols suau, perquè tampoc no hi ha un acarnissament o de dues posicions molt clares entre aquells independentistes que es manifestaran de nou amb la proposta de l'ANC i els que optaran per no sortir al carrer o per fer alguna cosa més simbòlica com sortir al balcó, per exemple. Sí. Aviam, això jo crec que explica que no només es deu a la pandèmia, tot i que la pandèmia hi afegeix un element que crec que és important, sinó crec que jo aprofito, diguem-ne, que el Cardener passa per la Vall del Lord per portar el tema a una mica una abstracció sobre què són les manifestacions i per què són importants i per què estem en aquest punt ara mateix. Una manifestació n'hi ha de moltes menes, assentades, encadenaments, concentracions, orquinaones, però la paradigmàtica, que és molta gent en un carrer anant avall, això, aquesta és la paradigmàtica. Això... Sí, avall sí, perquè amunt fa pujada... Normalment les manifestacions es tria el punt de sortida de tal manera que el punt d'arribada estigui més avall. Més avall. Fa baixada. Això coincideix en que els centres de les ciutats acostumen a estar una mica avall i, per tant, això també beneficiarà l'Ajuntament. I després de dinar, que també ajuda a baixar. Si fas la pujada, igual tens algun ensurt. S'ha escrit molt sobre això, podria estar aquí hores, però, diguem-ne, bàsicament hi ha 3 coses que una manifestació imita. Una és una processó, l'altra és una desfilada militar i l'altra és una presa de la Bastilla. Això són els referents, diguem-ne, forts, darrere el qual la manifestació, diguem-ne, emula aquests fets. En realitat, una manifestació és una amenaça, és dir, som prou gent com per prendre la Bastilla o per ser un exèrcit o per, diguem-ne, tenir... És una exhibició de poder. Aquest és el nostre poder. Cap, aleshores,
tornant a la causa independentista, quan va aparèixer, per exemple, el moviment No vull pagar, la gent assumia, diguem-ne, una conseqüència pel fet de manifestar-se, en aquest sentit, no? Qui pot dir, també hauríem d'assumir, com en aquest cas els independentistes, el risc a contagiar-nos, amb moltes mesures de seguretat, pel bé que volem manifestar, no? Bueno, això que dius està bé perquè una de les grans qüestions... O sigui, una manifestació, ara, evidentment, ningú creu que una manifestació sigui una presa de la Bastilla. Bueno, pot creure el Tribunal Suprem, però ningú creu de veritat que hi hagi una presa de la Bastilla. El que realment està dient una manifestació, el missatge que està enviant és que la coordinació és possible. I això que sembla una xorrada, que és dir una bajanada, que és que la coordinació és possible, és molt complicat perquè hi ha una cosa que es diu la teoria de l'acció col·lectiva, que diu que quan una cosa demana molta gent coordinada per fer-la, com ara una manifestació d'1 milió de persones, la teva participació individual és pràcticament negligible. Tu podries dir, si hi ha 2 milions de persones manifestant-te, jo me'n vaig a la platja que no hi haurà ningú, o em quedo a casa a descansar que estaré més tranquil. Per tant, quan tu demostres, quan tu aconsegueixes que molta gent hi vagi, malgrat que la seva participació és negligible, el que estàs dient és que hi ha molt de compromís. Però clar, si això li sumes el risc de contagiar-te, l'incentiu per desmarcar-se és molt més gran. Si tu tens por de contagiar-te, l'incentiu es multiplica per 10 o per 20 vegades. No? Si això li sumes el fet que les manifestacions pateixen 2 processos de degradació. El primer procés de degradació és quan el govern hi està a favor. Quan un govern convoca una manifestació o hi està a favor... O hi va, sí. No, perd, perquè aleshores vol dir que està intentant redirigir la manifestació no contra ells... O apropiar-se-la, no? Com una causa seva. Això és una cosa que ha passat... Sempre exigeix el poder alguna cosa, no? I el govern representa el poder. Això és una cosa que ha passat a Catalunya. O sigui, si recordem la manifestació del 2010, la del juliol del 2010, que és la primera, que és aquella que el Montilla queda atrapat, que anava a la capçalera, però... El dret a decidir, era. Sí, és la de l'Estatut, no? El Montilla anava amb la pancarta i aleshores la gent el va envoltar. Això va ser com que la gent superava i empenyia els representants públics. Que és la primera vegada que un president de la Generalitat, aleshores, anava a una manifestació. Bueno, doncs aleshores no va poder, va voler fer-se la seva i això la va desbordar. Després, a partir del 2012, ja, tot i que el Mas no anava a les manifestacions perquè deia allò, jo no hi he d'anar i tal, però en realitat el partit i gent del govern hi anava. I aquella famosa el Duran i Lleida amb les crosses que la gent l'insultava quan hi anava. Bé, això és un procés de degradació que s'ha vist a Argentina, s'ha vist a Espanya amb manifestacions antiterroristes, s'ha vist... Tu entens que no hauria d'anar-hi, un govern? No, bueno, això està en mans dels manifestants. Els manifestants contra qui o a qui estan demanant què? Perquè la informació que envia la manifestació és sense nosaltres no hi ha autoritat. Si nosaltres no et votem no hi ha autoritat, si nosaltres no obeïm les lleis no hi ha autoritat. Aquest és el missatge. I el missatge que ells donen és nosaltres som vosaltres, per això també ens manifestem. I no és culpa nostra, anem a manifestar-nos contra el govern espanyol. Però clar, pel govern espanyol, que hi hagi 2 milions d'independentistes contra ells no val res, perquè aquesta gent mai votarà al govern espanyol i per tant no hi perden res. Ni tan sols la disrupció de l'ordre públic significa un gran cost, perquè com que no volem tirar un paper a terra, sempre és festiu, en realitat, tots els elements de poder que hi ha dins d'una manifestació estan buidats. Llavors, l'últim que queda és lluitar contra la solitud, que és aquesta idea que quan tu vas a manifestar-te te n'adones que no estàs sol. Això va passar el 2010, que la gent no sabia que hi havia tantes estelades, i va passar el 8 d'octubre del 2017, quan l'espanyolisme milers de persones van sortir al carrer a defensar la unitat d'Espanya i es van trobar que eren molts més dels que es pensaven, i que eren molt més... Bueno, es van trobar... Hi ha moltes cròniques d'això, de gent descobrint que no estava sola, diguem-ne. Però quan només et queda això, quan ja no tens, ni ets una amenaça de la presa de la Bastilla, ni estàs pressionant el govern perquè sense tu no hi ha autoritat ni ordre públic, i ja només et queda, diguem-ne, lluitar contra la solitud, aleshores és quan esdevé una mena de plec folclòric que és important psicològicament i simbòlicament, fins i tot culturalment, però políticament ha perdut tot el seu valor. Si això li sumes que en una pandèmia tothom ha assumit que, evidentment, divendres no hi haurà una gran cosa, perquè tothom comprèn que la gent tingui por, etc. Aleshores, ni tan sols el fracàs serà un tema, perquè només faltaria que a sobre se li exigís a la gent que es posés en risc la seva vida, així és com la manifestació perd és la gasosa que perd el gas, diguem-ne, no? O sigui, perd tot el punx, tot el poder. I llavors veiem, jo crec que en l'arc de les manifestacions que comencen amb la modernitat a Europa, en el cas de l'independentisme hem vist un arc de manifestacions que ha començat sent disruptiu i poderós i amenaçant. El seu punt àlgid és potser la del 20 de setembre del 2017, la que acaba portant els Jordis a la presó, i ara estem en el punt més baix en el que tots els incentius contra l'acció col·lectiva s'han posat en marxa i la gasosa s'ha desfet. Josep Graupera, moltes gràcies per acompanyar-nos i per reflexionar sobre el dret a manifestar-nos. Gràcies a tu per convidar-me.